El Comitè d'Agermanament Ciutat d'Albaida ha rebut els passats dies als veïns i veïnes de Rueil-sur-Thurlois, un poble francès que està agermanat amb Albaida des de l'any 1997. Durant la visita han realitzat diverses activitats distribuïdes en diversos dies, una excursió a València o una volta turística per Albaida, visitant els museus i emblemes de la població. També estigueren per Xàtiva, pujaren al castell amb el trenet turístic i visitaren la seu i el Museu de l'Almodí. Posteriorment realitzaren un dinar de germanor. I la veritat que és un motiu d'orgull per a l'Ajuntament d'Albaida el fet que aquesta dinàmica d'agermanament i aquesta activitat ja no sols continua, sinó que pareix que cada vegada més es promou i evidentment té un reflex en aquest cas en l'intercanvi que es produeix durant tots els anys on tant la població d'Albaida com la població de Ruel participen de diferents activitats que s'organitzen tant a Ruel com a Albaida. I en aquest cas van viatjar des de Ruel fins ací i se'ls va mostrar totes les activitats que venim fent. Vam fer una visita cultural per les instal·lacions pel Palau, per el Mita, la Copa del Vall. Aquesta població francesa és una ciutat de vora 7.500 habitants de la regió francesa Poitou-Charentes. Aquesta ciutat té més de 20 anys d'experiència en agermanaments i a banda d'Albaida també està agermanada amb Amstetten, Àustria, Banbridge, a Irlanda i altres poblacions. En la visita d'enguany vingueren 28 persones del Comitè d'Agermanament francès, mentre que en el Comitè d'Agermanament Ciutat d'Albaida participaren 32 famílies. Després de 14 anys d'agermanament, hi ha molta sinergia i s'han realitzat multitud d'activitats com, per exemple, els intercanvis escolars i d'associacions culturals.